Sergio Domínguez, em rebo. Em rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Roser. Em rebeu, company? Tu Neus, molt bé. Mayday, Mayday. L'àliga ha sortit al niu. En Miquel Àngelo vindrà de ballar. El búnquer. ...1946, Bigley, Anglaterra. Què pot anar malament amb aquesta musiqueta? Pregunto. Bueno, no ens avancem, Jair, no ens avancem. De totes maneres, sí que et diré que el nostre protagonista d'avui és un nano de mirada pura i brillant, un nen normal i corrent, fill de pares molt humils i religiosos. Fins aquí podríem ser tu i jo. Has dit religiosos, però? Molt religiosos, vale. Molt. Els pares del nano, que es diu Peter, van a missa cada diumenge, resen abans de dinar i abans d'anar a dormir fan recitar el Pare Nostre als seus fills. I si no ho fan bé... És que no saber-se el Pare Nostre, me cago en Déu. És lo mínim que es demana. Home, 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 home. Lo mínim, lo mínim. Pare Nostre que esteu en el cel, santificat, el vostre nom, i nosaltres, vostra reina, faci la vostra voluntat. Perdonar... El havies fet cantat, tu? Ens el feien cantar nosaltres. No, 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 repejàvem. Pare nostre que estàs en el cel. I hi havia el problema del... Sigui santificat el vostre nom. Però la música de qui era? No els sé. Lírics ja sé que de qui són, però... Ens ho feien fer amb aquesta música. I jo sempre havia dit que el sigui santificat no t'hi cabia allà, de síl·labes. I ho vas intentar gestionar amb sí, el mossèn? Sí, però el mossèn va cardar un hòstia. El mossèn Sangles va fotre un hòstia i va dir... Canta. Amb el cinturó, eh? Els mossens no porten cinturó, però ja deu estar pensat per això, no? En quin moment? Si vam sotana... Si vam sotana i cinturó, és un outfit... Home, No ho sé, que per sota la sotana porten pantalons, eh? I cinturó. Sí, vols dir? Sí, home, sí. Hòstia, sí. O sigui, sí que em va enredar aquell mossèn. Va dir que era allò, era així. Ostres, tu... El pare d'en Peter és molt estricte amb les normes de la casa i amb el protocol. No cal que digui Christmas. Aquesta cançó ja és Christmas. Nadal. Ja fa Nadal. Quina alegria, família contenta, tot sí. En ordre. Mira, avui 25 de gener, que fa un mes del Nadal, és maco tornar-hi una mica. Eh? Tornem-hi. Som al sopar de Nadal, tot sembla en ordre, excepte per una cosa... Entre tanta gresca i xerinola, el petit Peter ha volgut improvisar una mica i s'ha assegut al cap de taula. I què passa? Doncs que el cap de taula és pel pare. I ja t'he dit que és un anglès molt estricte. Quan veu que en Peter s'ha assegut a la seva cadira, la reacció és brutal. Agafa el got de cervesa que s'estava bevent i li estavella al cap del seu fill. El petit Peter no sap d'on baixa allò, però li ha quedat clar que amb el seu pare no s'hi juga. Home, si rebenta un got de cervesa al cap, nano... Perquè s'ha assegut malament, eh? Tanto, eh? No només és un home religiós, sinó que també li agrada veure ocasionalment. Què vol dir ocasionalment? Que veu sempre que té ocasió. En Peter i el seu germà reben la seva dosi de cinturó cada cop que amb més intensitat. El furor religiós del seu pare sempre va acompanyat de violència, cosa que els deixa força tocats, especialment amb en Peter. Quan només té 15 anys, fart de l'ambient de casa, decideix deixar l'institut i començar a treballar per guanyar-se un sou que li permeti marxar. Clar que sí, nano. A Peter. Vinga, Peter, un cop de cap. I de què treballarà? Fregant cotxes, reparteix diaris, venent llimonada al Frontyard. Frontyard? Davant de casa, allà com passen els cotxes. És veritat que ho fan això. Una limonada, senyor. En anglès ho fan. Sí. One lemonade, senyor. Senyor. Sir. Doncs sí, ho fan tots els nens americans. Sí, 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 però és anglès, aquest. Aquest és anglès, eh? No treballarà venent llimonada, no. No? Treballa d'una altra cosa. De què? Va, de què? D'enterramorts. Ostres. No sóc psicòleg, però... No sé si és la millor feina per un nano de 15 anys. Bueno. Que li han cardat un got de birra pel cap. Bueno, per Nadal. Aviam. Què? Jo feia de cambrer amb 15 anys... I molta pressió, eh? Perquè gent que s'enfada... S'ha dit molt de mort. No. Però vull dir que d'enterra morts, al final... No tens... amb el tracte, és veritat, ja t'entenc. No tens la pressió del client. No et mana la pressa ningú.
En Peter li agrada fer d'enterra morts. Ah? L'han agafat d'aprenent i la feina li interessa. És un nano espavilat i treballar allà li prova. El silenci el relaxa i treballar amb el pic i la pala li serveix per fer exercici. Però el que més li interessa de tot és... No m'ho diguis, l'ambient. Efectivament, veure cadàvers. Ostres. En Peter s'ha acostumat ràpid a estar en contacte amb la mort. Uh-huh. Veu centenars de cossos, alguns mutilats, d'altres atropellats i d'altres simplement cadàvers normals, de iaios que l'han palmat d'un infart. Sigui com sigui, aquella feina el fa desenvolupar un humor molt negre que fa les delícies dels seus companys. En Peter sempre té un acudit preparat en el moment més inesperat que fa pixar de riure a la resta de treballadors. A la feina sempre ha d'haver el graciós. El graciós, el graciosillo. Jo ho agraeixo. Sí, sí, sí. Perquè normalment és el que menys t'ho esperes, eh? Però hi ha un tio que està allà a la brometa, eh? El feina, sigui la feina que sigui, eh? Sempre la brometa, nano. Entre els enterramorts també hi ha un graciós. Hi ha d'haver el graciós. Hi ha de ser-hi, hi ha de ser-hi. Al cap d'un any i mig, en Peter ja n'ha tingut prou i troba una altra feina. Aquesta vegada com a empaquetador de material electrònic. Val. La feina no és tan interessant, però paguen bé i no ha de traginar morts amunt i avall. Passen els anys i el nostre Peter va fent per la vida. Sobreviu fent feines de tot tipus i d'una existència d'allò més grisa i innocua. No té cap afició. No li agrada el futbol, no beu, no surt amb els amics... Ostres, en conec algun d'aquests? Sí. Sospiteu sempre la gent que no té aficions, eh? Sí que és veritat. I d'un anglès que... Un anglès que no li agrada ni beure ni el futbol? Ui. Què passa, tio? És que no tu no ets anglès, anglès, nano. No ets anglès, nano. La gent... Ah, mira, ahir ho ben... Sospiteu de la gent que no té aficions i dels que no els agrada el formatge. Sí que es va dir. Sí que es va dir. Apunteu-ho a la llista. Red flag. No li agrada el formatge? Bandera vermella. Tu no vas... té aficions? Estàs a la discoteca. Sí. I en vez d'allò d'estudies o treballes, que sí. No porta enlloc, t'agrada sí. El formatge, mossa? Ostres, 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 vols dir? No, ara quan m'he sentit dient t'ho he pensat, no. Cuidado. Més val? No hay mujeres feas, sino mal arregladas. Sisplau, no, més val que vagis ja amb l'etiqueta de les cabres d'en Peyu, sí, perquè sí, si no sí, diran tu, vostè qui és? O tiraran gas a la cara, que és el que jo faria. Té una afició, hem dit que no li agraden les aficions, vinga. Però sí que és veritat que té una afició, vinga, en Peter, eh? Quina és? Li agraden molt les prostitutes. No, Peyu, sisplau. És una afició com una altra. No, és una afició com una altra. És un problema de la societat. A en Peter li agrada. Quan surt de la feina, se'n va de pepes. Hosti, nano. Tot va bé fins que un dia una de les prostitutes amb qui té confiança li diu d'anar a un lloc més tranquil i se l'emporta al seu pis. No hi vagis, Peter! Ara han canviat les tornes. Però què passa, que aquest tio no ha vist Prostituta Assassina 2? Existeix aquesta pel·lícula? Segur! Home, doncs hem de fer un búnquer d'aquesta prostituta assassina. Aquesta prostituta no és cap assassina. El problema és que quan arriben al seu pis... Els està esperant el proxeneta, armat amb una pistola. Entre ell i la prostituta atraquen el pobre Peter, li claven una pallissa i li roben tots els diners. Ostres, calia la pallissa? Home, una afició que tenia, pobret. Aquella mala experiència fa que en Peter deixi de contractar serveis de prostitutes. Bueno, mira, si ha servit per això. Mira. Ara el que fa és espiar-les des del seu cotxe mentre es masturba. El claxon, ja m'agradava el claxon, eh? El claxon, bé. És que de seguida... Noi, és Peter, una afició com una altra, Jair. Mira, si només és mirar... És només mirar. Si només és mirar des del cotxe, cuita. És, cadascú el seu cotxe fa el que vol. Sí, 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 sí. Ara, si t'enxampen... Sí, tanto. En Peter, que pensa que la seva afició és ben normal, mentre va canviant de feina i tirant com pot a la vida, doncs va fent. Tot just 22 anys són els que té, però ja ha treballat en multitud de llocs i creu que és moment de centrar-se una mica. Home, si tens 22 anys i el que fas amb la teva vida és remenar-te la cuca dins el cotxe, mentre espies prostitutes, potser sí que ens hauríem de centrar una mica. Anem-nos centrant. Peter, sí. Què tal si ens centrem una mica? Peter, va. Un tio picant el vidre, eh? Vale, que no t'agradi, el formatge. Sí. Vale, va. Vale, t'ho accepto. Nano, però ja prou lo de... Sisplau, eh? Ja parem. La possibilitat de centrar-se se li presenta quan coneix la Sònia, una noia de 17 anys i comença a sortir amb ella. 17 i 22, eh? Mira, ho deixarem passar justet, va. Aquest cop. Són joves, Jair, i s'estimen. Sí, bueno, sí, coi. Festegen durant una colla d'anys i se'n van a viure junts. Quan la Sònia fa 24 anys, es casen. La Sònia treballa de mestra d'escola i en Peter ha aconseguit una feina de camioner. Són una parella feliç i humil. No tenen massa somnis,
ni diners, però estan bé junts i sovint amb això n'hi ha prou. Ostres, quina frase més maca, Peyu. Que tot se'n va a la merda, no? Efectivament. Tot se'n va a pastar fang. A la Sònia li diagnostiquen esquizofrènia i es veu obligada a deixar la feina. El seu caràcter empitjora, no només per la malaltia, sinó pel fet de veure que en Peter es passa el dia fora de casa i quan arriba només vol que el sopar estigui fet i la casa arreglada. Si no ho està... És el que avisa a casa. Sí, noi. Peter. A més, el camioner, ja sabem que el camioner no està mai per casa, eh? No. No, perquè si no, no podria treballar. Clar. No pots fer teletreball un camioner. Amb el GTA, no? Soc camioner del GTA. Online. Jo soc camioner, però teletreballo. I tot el dia jugant a la Play. Noi, noi, no cola per enlloc. Porto un paquet, però el GTA, queden allà. En Peter ha heredat el caràcter del seu pare. Per acabar-ho d'adobar, detesta la seva feina. Passa masses hores sol al camió, fent volar i fent voltar pensaments estranys al cap. Fa dies que sent una veu al seu interior. Hosti, noi, per l'experiència que tenim aquí al búnquer, quan sents veus, o ets Ramon Llull o un psicòpata. Sí. I en Peter no fa pinta de filòleg. No. Eh? No fa pinta de convertir musulmans al cristianisme. No semblaria. Molt, em temo que tens raó. En Peter fa dies que sent veus que li diuen que ha de netejar el planeta de tota la brutícia que hi ha. Que s'ha de fer de la brigada, de l'Ajuntament, o què? Es dedica a atacar prostitutes. Ja, és que anem d'un extrem a l'altre. Jo és que... Primer ens agraden, llavors les volem atacar. Ens agraden o no ens agraden, Peter? Peter? En Peter ha arribat a la conclusió que el món seria millor sense prostitutes, que encarnen el pecat i els problemes de la societat. El primer atac té lloc el 5 de juliol de 1975. En Peter ha decidit que la seva missió ha de començar i surt de casa armat amb un martell i un ganivet. La seva víctima és una noia que es diu Anna Ragulski. En Peter s'hi acosta, li clava martellada al cap i l'apunyala a la panxa. En Pau descansi. Ah, no encara, Jair. Què? Un veí, alertat pels crits, surt per la finestra i en Peter es veu obligat a fugir. Acte seguit, el veí baixa al carrer i du la noia a l'hospital on miraculosament la salven. Ostres. Això sí, ha quedat tan tocada que és incapaç de recordar el rostre del seu agressor. Home, si et foten una martellada al cap, jo no me'n recordo ni de qui ets tu, eh? No, ni de parlar anglès. No, home, no. Quan en Peter arriba a casa, es nota feliç. Creu que ha fet un gran pas en la seva missió de netejar el Regne Unit. Està excitat. La sensació que ha tingut atacant aquella pobra noia no l'havia experimentat mai. Però tot i el nerviosisme, s'espera un mes per cometre el següent atac. La nova víctima és l'Olive Smelt, una joveneta que camina despreocupada pel carrer. En Peter baixa del cotxe amb un martell i un ganivet i... Carai! Després de clavar-li quatre cops de martell al cap, la despulla i li clava una ganivetada a l'esquena. Que si, si no la despulles no saps on és l'esquena. No. Si hi ha molta llana pel mig... Ai! Una altra vegada, alertat pels crits, un veí s'acosta a l'escena i en Peter es veu obligat a fugir. Miraculosament, i després de moltes hores a quiròfan, l'Olive aconsegueix sobreviure. Al cap de dues setmanes, en Peter va conduint el seu cotxe quan veu una noia caminant. Fuig! No té temps. La Tracy, una noia de 14 anys. Ai. No s'adona que en Peter s'hi acosta per darrere amb un martell. Li clava quatre martellades al cap, però quan està a punt de degollar-la amb un ganivet, els llums d'un cotxe espanten en Peter, que es veu obligat a fugir. La Tracy, miraculosament, sobreviu. Ostres, no em vull precipitar, però... Pot ser que estiguem davant de l'assassí en sèrie més maldestre de la història? De veritat. Tres atacs i no ha matat a ningú? Tres i tres de malament. Ha sortit el mateix veí dos cops? Ah, no. Canvia de barri? Canvia de barri. Si veus que no et surt, fes una altra cosa, deixa-lo del martell, prova amb una altra història. També, tu veus un tio amb un martell, una mà i un ganivet a l'altre, ja saps que aquest tio no és lampista. No, és molt estrany. Home, una mà tingues la lliure, eh? Una mà lliure. El psicòpata té una mà lliure. Sempre. No sabia això. M'estic inventant. Bueno, paciència, Jair, perquè per desgràcia la cosa comença a funcionar-li. El 30 d'octubre, armat amb martell i ganivet, les seves armes habituals, ataca la Vilma, mare de quatre fills. Li clava un cop de martell al cap i quan és a terra l'apunyala al coll i al pit. L'ha ben matat, ara sí que ja es veu, eh? Aquesta vegada no hi ha cap veí que estigui a prop per salvar-la. En Peter està content. Ja té una víctima a la seva llista. Doncs vinga, nano, ja pots plegar. Estàs content? Està a casa? Esteu bé? Doncs vinga. Per desgràcia, això tot just acaba de començar. Ai. No.
No, espere, ja no la pot... gent... No, home, no, la no, gent, no. La gent agafant la targeta calma, vermella, calma, ja. Calma. Un moment. No, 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 home, no. Moment, que igual fa un giro tot plegat. Exacte. Poder hi ha un giro, poder... Ha dit que acaba de començar en Peyu, sí. Esperem, esperem. Recordeu que hi va haver una època que també li van agradar les prostitutes. Sí. No sabem com acabarà la vida. No sabem. El 20 de gener de 1976, en Peter ataca l'Emily Jackson, una prostituta de Leeds. Li clava 52 punyalades amb un tornavís. Ostres, és correcte? Què? Si és amb un tornavís, es considera punyalada, també? No ho sé, perquè si no és un punyal, hauria de ser una tornavissada. Clar. Suposo que era d'estrella, el tornavís. Que, perquè pla... Oh, quin mal. Si no és d'aquells de les clavijes de la corrent... que és més mentre, estret. Mentre no sigui d'aquells rodons que sigui només amb l'adaptador del cornavís, saps? Ai, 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 no me pegue. Pari, senyor. Ara hem de fer un salt d'un any, on en Peter es dedica només a conduir el seu camió i a fer vida normal. De psicòpata normal, voldràs dir. En Peter no vol fer saltar la llebre. Sap que la policia s'ensuma alguna cosa. Creuen que l'assassinat de l'Emily està relacionat amb els altres atacs. I en Peter creu que és millor deixar passar un temps prudencial fins al seu següent crim. És el febrer de 1978 quan hi torna. L'Irene. L'Irene, que és catalana. No, l'Irene. És una prostituta de Chapeltown. L'Irene és l'escollida. Dos mesos més tard, una altra prostituta, la Patrícia. Patrícia, una altra catalana? Que no és catalana, Jair. Ah. La mata el 23 d'abril. Per Sant Jordi! Catalana i la mata per Sant Jordi. Que no és catalana, que et hòstia. Matin per Sant Jordi. Que et matin per Sant Jordi, quin desastre. Després, nosaltres, oh, quin pal, Sant Jordi, hem d'anar a signar. Però no, que et matin és pitjor, eh? És pitjor, és pitjor. El 28 de juny mata la Jane. La Jane no és catalana, ja tant més. No, no, m'agafa més lluny. La Jane és una noia de 16 anys. Oh. Tres cops de martell, quatre punyalades i una ampolla de vidre clavada al pit. Nano, nano, nano! Peyu, sisplau. És gros, és gros. L'1 d'octubre... Sí, ostres. També. Carai, és que veus aquest, com... algú tenia amb el català, aquest, eh? Aquí passa alguna cosa. Algú, per Sant Jordi, l'1 d'octubre, només mata en dates assenyalades per Catalunya. Pròxim assassinat... Queda l'11 de setembre. I poca cosa més. Ja està, perquè és poques coses celebrem aquí. I, bueno, i l'1 d'octubre haver-lo de celebrar també. També, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, noi. A l'1 d'octubre assassina la Jane Jordan i el 14 de desembre ataca la Marilyn. Però quantes mortes portem ja, Peyu? No et precipitis, que la Marilyn ha sobreviscut. Ah? I no només això, sinó que dona una descripció exacta del seu atacant. Un home amb barba i cabell fosc armat amb un ganivet i un martell. És en Peter. El nostre. Només pot ser en Peter. És en Peter. O aquell regidor de l'Ajuntament de Barcelona. No, no, és en Peter. És en Peter, no? La policia sap que té una molt bona pista, però necessita l'ajuda dels ciutadans. Comença una campanya de recerca amb cartells on es demana informació i retrats robots de l'assassí, a qui ja es coneix com l'esbudellador de Yorkshire. Però en Peter no s'atura. Ha tastat la sang i continua la seva croada contra el pecat. L'any 1978 assassina dues prostitutes més, la Yvonne i la Helen. La policia no para de rebre trucades amb informació falsa. Reben cintes de caset amb confessions d'assassins falsos i cartes de gent que diuen ser l'esbudellador de Yorkshire. Jo, la gent, de veritat, jo no... Jo... Això? Jo això no entenc, no entenc. No puc entendre quin dimarts tonto t'agafa la tarda per dir... Vaig a escriure a la policia que sóc jo. Tu, nano, vols anar a treballar? És que aquí està pitjor. Aquí està pitjor. Aquest. Jo la... Ah, és vostè? Doncs vingui, va. A la presó. A la presó. Ah, oh, però era broma. A la presó. Aquesta presó no és de broma. Home. Què són aquestes gilipollades? Què són aquestes tonteries? Què us feu, canalla? Mentrestant, en Peter segueix el seu camí. Pues sí, l'any 1979 assassina dues prostitutes més i n'apunyala una altra que aconsegueix salvar-se. Però a principis de 1980, en Peter és detingut. Home, ja era hora. Que un detectiu espavilat ha lligat caps, oi? Un típic tio que està allà menjant-se el tarro. El detenen per conduir borratxo. Li posen una multa i l'acusen de conducció temerària. També si saps que has matat prostitutes, no beguis. No condueixis borratxo. Haurà d'anar a judici, però mentre espera el dia de presentar-se als jutjats, aprofita per assassinar dues prostitutes més. Mira, prou d'aquest efecte, que a més es diu... FX, martell petit. Com deu ser el gros, nano? Fixa't que no hem posat tots els efectes per no fer-nos pesats, eh? Ens hem estalviat l'efecte de l'ampolla de vidre clavada al pit, per exemple. És un detall, ah. És un detall, sí.
Ens traslladem ara al 2 de gener de 1981. En Peter està contractant els serveis d'una prostituta, l'Olivia Rivers. Planeja dur-la a un carreró i assassinar-la quan de sobte apareix un cotxe de la policia. Li donen l'àltum a en Peter, que comença a posar-se nerviós. Ai, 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 ai. Els agents veuen que alguna cosa no rutlla i li demanen documentació i papers del cotxe. Quan veuen que el vehicle duu una matrícula falsa, decideixen endur-se a la comissaria. Allà en Peter es nega a declarar res i decideixen que el millor serà que dormi al calabós i seguir interrogant-lo l'endemà al matí. És aleshores quan en Peter confessa. Eh? S'ha llevat optimista avui. Sí? Mira. Mira, els hi diré que sí. Amb una calma absoluta, en Peter s'adreça als policies i els diu: jo sóc l'esbudellador de Yorkshire. I acte seguit els fa una llista de les dones que ha assassinat i atacat. També afegeix que només seguia ordres de Déu i que les seves víctimes eren una xacra social. Hòstia, nano. El judici en Peter és diagnosticat amb esquizofrènia per 4 psiquiatres diferents. Es declara innocent de 13 càrrecs per homicidi perquè assegura que Déu li va obligar. O potser cola, tu, eh? A mi, depèn si de qui et toqui. A mi m'ho va dir Déu, eh? Jo... Per què la va matar? Jo no anava a matar ningú, però Déu m'ho va dir. Clar, què fas? No, jo... Jo contra la paraula de Déu. No, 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 clar. El jutge el condemna a 30 anys de presó revisable. Molt bé. Hosti, nano. Ja ha tocat el jutge agnòstic. 30 anys de presó, Déu-n'hi-do, eh? Sí. Però, bueno, si comptes les prostitutes, nano, potser encara és poc, eh? Tot i que intenta passar desapercebut a la presó, és atacat diverses vegades pels interns. Al cap de poc d'entrar a la garjola, un company de cel·la li trenca una tassa de cafè a la cara. El cop fa que hagin de posar-li 40 punts de sutura. Des d'aquell dia es dedica a dur un perfil baix. Home, sí. és un avís. Sí. És un avís. Mira. Mira de no cridar massa l'atenció, Peter. No vagis cridant que ets l'esbudellador de Yorkshire. No, perquè la presó no és de broma. No. L'any 2007, després de gairebé 30 anys sense problemes destacables, és atacat per un altre intern, en Patrick Sureda. Hòstia! Patrick Sureda li clava un ganivet a la cara. L'ha matat un català al final, però si ja... De Can Sureda, tu l'ha matat. L'ha matat el Sureda, loco! Hola! El Sureda! No. L'ha matat el català! No és català, en Sureda. Com no ha de ser català, un tio que es diu Patrick Sureda? Si em penso que jo anava a classe amb aquest tio. A més, no l'ha matat ningú, en Peter és viu. Ah. El ganivet li ha travessat la galta, però no ha tocat cap artèria. Oh. El nostre protagonista acaba només amb uns quants punts de sutura. Bueno, i un susto, eh? I un bon susto, sí. Passen els anys i en Peter segueix a la presó. Hi ha hagut apel·lacions i intents de treure'l d'allà per part dels seus advocats, però no és senzill alliberar un home que ha assassinat 13 prostitutes i n'ha atacat 11 més. El novembre de 2020, en Peter, que ja té 74 anys, està ja una mica cansat. Allà, calma. No em diguis que es mor de tuberculosi perquè això, perquè ja... Tranquil. Rebenta tot, eh? Tranquil, que el nostre Peter no mor de tuberculosi. Mor per culpa de la Covid. Hòstia. Ostres, nano, se l'ha endut la Covid. Mira, no pensava que el mataria en Patrick Sureda. Anar-se vacunant tothom. Sí. Ah, què? Ara què? Què? Ara què? Ara què? Ara què? L'esbudellador de Yorkshire, l'assassí que deia que matava prostitutes seguint les ordres de Déu, mor en un llit de l'hospital de North Durham el 13 de novembre de 2020. Ostres, nano. Aviam què opinarà el públic del Búnquer. Aviam. No ens precipitem, eh? Guiteu-lo. Ep. Què? Un moment. Què us sembla aquest tio? Perquè jo aquest tio el tinc molt vist. Sí, no fa cara de mala persona, tampoc. El pentinat és raro. Massa cabells. Molt de cabell. Massa, sospiteu. Molt de cabell. Si no li agrada el formatge i té molts cabells, sospiteu. En fi... Peter Sutcliffe, l'esbudellador de Yorkshire, és digne d'entrar al búnquer? Sí o no? No! Vaja, sembla que no hi havia hagut mai tanta unanimitat, eh? No ha agradat gens, eh? No ha agradat. Quin és el detall que us ha fet posicionar? Jo diria que assassinar tanta gent catalana i ara, estar a punt de... Ara. I que el seu enemic fos Patrick Sureda. En fi, doncs l'esbudellador de Yorkshire, Peter Sutcliffe, que no entra al búnquer. Apa, prendre pel sac. Cap fora. A casa, noi. Fuera, fuera! Fuera, fuera! Fuera, fuera! Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70.
Neus Rossell, bona nit, que has deixat entrar avui. Mira, abans de res, què? Si algú té l'idea de fer aquestes coses que fa aquest home, que sàpiga que el que ha de matar és el proxeneta. Ah, sí? D'acord, perquè és el proxeneta que obliga les prostitutes a fer el que fan. En sabem que ens escolten molts proxenetes. Doncs endavant. I moltes prostitutes, per tant, i molts psicòpates, també. Ha vingut gent de Castellnou de Bages, de Sant Boi de Llobregat, de Sant Hilari i de Vic. Mira. Molt bé. Bé, i la Sara, de Sant Hilari, ens ha portat uns Jaumets. Uns Jaumets, home. Jaumets? Saps què són els Jaumets? Sí, ja els havia tastat. És una mena de pet de monja, em sembla. Sí. Què, Sara? Explica'ns-ho. Sí, bueno, és una cosa molt típica de Sant Hilari. Sí. Sí. Està feta en record i en honor d'un senyor que es deia en Jaumet del Flabiol. En Jaumet del Flabiol. Ui, tenim aquí. Doncs mira! Sí. Explica-ho, Sara, explica, que ara s'ha sentit això de Monchito. És una mena de Monchito, perquè aquest senyor era mut i es comunicava amb un flabiol i només tocava 13 notes. Hòstia, l'estic veient aquí en una foto sensacional. Té un búnquer, aquest senyor? Jo crec que té un búnquer, per això us he portat el... Home, ja ens l'estudiarem. Perdona, aquest llibre me'l llegiré avui mateix perquè fa molt bona cara. En Jaumet del Flabiol, que es comunicava amb un flabiol i amb 13 notes, només, eh? Era mut, no en raonava. Era Jaumet, anem a veure el futbol... I un do. Mira que sí. I si és que no... I en honor seu van fer... En honor seu van fer això. Aquestes pas Jaumets, eh? I només hi ha una pastisseria de Sant Hilari que ho faci. I quan ahir vaig anar a comprar aquests Jaumets, la pastisseria em vaig trobar que estava de vacances. Hòstia. Fins al 28. I ara què? I vaig pensar, hòstia, em vaig quedar amb un pam de nas. Però mira, gràcies a la meva cunyada, que ho soluciona tot, va contactar amb el pastisser i quan va saber que era pel búnquer... No ha volgut ni cobrar, ens ho ha regalat. Carai, va obrir i va obrir i no pagar. Molt bé. Home. Molt bé, molt bé. La pastisseria, com es diu, home, els hi farem una mica de publicitat i tot. Pastisseria l'Artesà, de Sant Hilari. Molt bé, vaig estar en Jaumet, eh? Perdona, però aquest llibre és increïble, eh? Hi ha una foto d'en Jaumet. Hi ha una foto d'en Jaumet mort. Hòstia. I al peu de foto diu... En Jaumet sense vida i el Flabiol sense música. Oh! Pobre Jaumet. Ostres, tu, quina pena! De quin any era en Jaumet? Va néixer el 71, 800, eh? Ah, 800. 1800. No el vam veure, no el vam pas veure viu. Ostres. Moltes gràcies, va. Sí, moltes gràcies. Doncs estudiarem la vida d'en Jaumet i li farem un búnquer. Vinga. Vinga, endavant. Bona música. Sí. Si la deixes sonar, la sentim sencera, eh? Sí, no, ja ho sé. Que... ens agrada. Sé que és molt bona, sé que em sona molt, però ara mateix no sé dir de què és. Ni de la peli. Sé que és una peli. Rocky? Sí. Rocky, eh? Vale. Sí, feio. Com he suat, eh? Ostres, fregant el pal, eh? Hòstia, adéu. Us porto bona música i també poder no tant alguna de que no tant, per eh? Per què? Bueno, el que us vull parlar avui és de música dels 80... i música actual. D'acord? Farem una mica de viatge per tot arreu. Bé. D'acord? Us sembla bé? Fantàstic. Sí. I si no, ara ja... No. Serà complicat canviar-ho. És indiferent la vostra resposta. Hi ha bastanta diferència entre elles, entre les cançons, ja us ho podeu imaginar. Totes les dècades musicals tenen alguna cosa, però és que als 80 van sorgir molts d'èxits de manera simultània. Sonaven cançons de Michael Jackson... Madonna, George Michael, Cyndi Lauper, Prince, Tina Turner, Whitney Houston... És que, home, para ja, és que són... Què tenim, els catarres? Bueno... No, tampoc no vull dir res amb això, però vull dir que... Shakira. És que després d'aquella cançó que va fer... Shakira i aquella cançó, aquesta nana ha d'anar a algun puesto, eh? Que s'ho miri. Bé, sabem que fins al 2005 no hi va haver YouTube, la plataforma que s'ha utilitzat moltíssim per escoltar música i veure videoclips, però la música dels 80 també hi és i també s'escolta, d'acord, per YouTube. El que he fet és buscar les cançons dels 80 més escoltades i també les actuals més escoltades. Clar, evidentment, el nombre de visites no és el mateix, perquè, com he dit, els del 80 no tenen... Els que escoltem cançons dels 80 són menys. Menys, ja. No, i perquè juguem amb desavantatge, no n'hi havia. Aquesta és la que surten, la cançó actual, i algú ens ha de mirar des d'allà, ho enteneu. Ara, bé. Doncs d'una llista de 6 cançons, per exemple, la cançó dels anys 80, en aquesta posició, d'acord? Sí. Jo poso les més vistes. En el número 6, en el número de 6, los 80. Exacte. Hi hauria aquesta. No
Aquesta també és fantàstica. Perfecte. Mentre que a la sisena posició de les cançons actuals, de la música actual, seria la següent. Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita. Això és a nivell de nombre de visualitzacions sí, a YouTube? Sí, sí, a veure, això és una llista aproximada que he pogut comparar amb un article i algun vídeo de YouTube que ho explica. Sí. Vull dir, no hi poso mal foc, però tampoc estic mentint, eh? Vull dir que és, més o menys vindria a ser això, d'acord? La sisena posició... Una posició més amunt, una més avall, exacte, però estem per aquí. Però estan per allà, més o menys. De visualitzacions de YouTube, eh? Sí, no sí, estem sí, parlant sí, de, sí, de Spotify ni res. No faré tota la llista, eh? Però sí que us dic que la que hi hauria la cinquena posició de la música dels 80 seria aquesta cançó. La coneixes, Peyu? Sí. Tina Turner. No? La Tina Turner, després d'haver esnifat un camió d'heli. Perquè... sí, home, és aquella. L'he sentit molt a Raxin 5 i... Doncs ja està, ja està. I a Icat, també. Vale, vale. Sí, però... bueno, el que diu la cançó... Com, de qui, de qui, de qui? Jo no t'ho diré pas. Ah, no? És la Cyndi Lauper. Aquesta. Es sona com Tina Turner. Eh? Sí o no? Tina Turner, Cyndi Lauper. Cyndi Lauper. Bueno, el que diu bàsicament la cançó doncs, és que tant el pare com la mare li diuen que poder, quan pensa ja centrar-se aquesta noia i ella diu que ella el que vol és divertir-se, uh-huh. D'acord? Sí. Com ha de passar la vida natural i general. Sí? Bé, doncs, la que hi hauria a la cinquena posició de música actual és aquesta. Open Gangnam Style. Bueno. A mi m'agrada més aquesta que la de Cyndi Lauper. Ah, sí? Però el nivell musical... El nivell musical no ho sé, no sé valorar. Però... A veure, allà, a la música d'abans, la de la... Dels 80. No, de Tina Turner. hi ha un fragment que parla, fins i tot, de que hi ha alguns nois que agafen una noia guapa i l'amaguen perquè ningú la vegi, d'acord? Sí. Vull dir que hi ha una mica de cosa com que es parla de... Que hi ha una mica de crítica. Sí, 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 home. Vale. Què passa en Gangnam Style? Doncs que he fet la mateixa feina. De què parla la lletra? Bueno, doncs ara t'ho diré. Ara us ho diré el que tinc jo textualment, eh? Estava al costat. És coreà, sí. Aquest nano. Exacte, sí. Deia, al cim de la marxa, l'home és aquell que vola, baby, baby. Mm. Sóc un home que sap una o dues coses. Bueno. Ja saps al que em refereixo. No sé. I el moment fantàstic que faig la traducció literal, el moment de Oppa Gangnam Style, sí. Sabeu? Diu, el germà gran és l'estil Gangnam. Val. Que vindria a ser un papi, suposo. Això diu la lletra, eh? Sí, el germà gran és l'estil... Això és el que ens està dient aquesta cançó. Bueno, d'acord? Bueno. Aquesta cançó que tant t'agrada, Peyu? No, no dic que m'agradi molt, però bueno. Aviam... Dos cops seguits no la pots escoltar, aquesta cançó. No, ja va fer gràcia a ballar-ho, però ja està. I a la pòdium, diguéssim? Número 1, sí. La número 1? La més escoltada als anys 80 i amb 1.600 milions de reproduccions. Sí. És aquesta. Molt bé. Bé. Mentre que la que té més reproduccions actualment a YouTube era Despacito. Sí, sí. Però l'han desbancat. Qui? La Shakira. Això. Baby Shark. Mami Shark. Has buscat què diu la lletra, també? Nois, aquest és el nivell. S'està competint contra Take On Me, la cançó de Baby Shark. És així. Això anirà així. Això no ho canviarem pas nosaltres. No. Però bueno... Això si no era Despacito, si no era aquesta de Despacito. Vull dir que tampoc ens sabem gaire de res. No molt, però... Algo té més home, musical millor, que Baby Shark. Bueno, que Baby bueno, Shark. Bueno. Baby Shark i el senyor aquest que va fer aquesta cançó és... Un és dia... més ric que l'Elon Musk, clar, no? És molt clar. Milionari, aquest senyor, de és, drets d'autor. És com la de Marie Jalabert d'allà. Sí, home, sí, sí, i sí, tant, sí. I tant. Que la de Marie Jalabert em va enviar un missatge. Ah, sí? I em va dir que no era milionària. Oh! Perquè hi ha un tema que amb les cançons infantils no les pots monetitzar. Per què?
Pues ja podem, pues això no vol passar un dia més que la de Maria Gelabert no sigui milionària. Bueno, però vols, reclar, amb els concerts sí que deu guanyar quartos. Clar, algú deu guanyar. Sí. Home, que sí, que sí. I que per molts anys s'hi pugui dedicar, tu. Molt bé. Anem a regalar alguna cosa a la gent que ens acompanya avui al búnquer. Tenim un magnífic pack de conserves, Ferrer! Un pack per fer una bona calçotada, mongeta, salsa de calçots, allioli, davantal, guants. I Jaumets de postre. Això no, això no nosaltres. Això és per nosaltres. Això és per nosaltres. El pack se l'endú qui encerti la cançó de la Neus. Home, aquesta t'agrada, eh? Home, aquesta va sortir eufòria. Sí, és que... Sí, sí, com és, sí, com és. Està davant, aquest noi que tan normal... En Pau? Ha dit la... Sí. En Pau, que és bomber de Castellnou. Bomber de Castellnou. S'ha sapigut la cançó, eh? De qui és Stronger, ho saps? No, no en tinc ni idea, no. M'ha vingut a la paraula, però no, no sé. De qui és, Neus? De la Kelly Clarkson. Ah, de la Kelly Clarkson. Sí, ho he dit bé. Sí, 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 sí. Molt bé, doncs el pack de conserves Ferrer que se l'emporta en Pau cap a Castellnou. Fort aplaudiment per ell i per la Neus. Això és el búnquer. Ei, bones, en Raül de Calella. Aviam, 2022 i segueixen fent els cotxes amb AM, FM i Bluetooth. Cal que facin l'AM? Vull dir, hem d'anar passant tot el rato de AM, FM, Bluetooth? No podem passar de Bluetooth a FM? Ah. I a l'AM, què collons hi ha a l'AM? Que hi ha una emissora, dos... I n'hi ha alguna que no faci... Bueno, no sé, algú que m'expliqui això de l'AM, perquè van passant els anys i hi ha coses que no canvien. Apa, que vagi bé. Hi ha una cosa a l'AM, depèn de com, que hi ha algú recitant números. El loco. Ah, sí? Què dius ara? Sí. Què dius ara? D'on t'has tret això? Això em sembla que sona des de la Segona Guerra Mundial, eh? Algú gravat allà, eh? Granitor. Estava buscant una llista de veure quines emissores encara emeten en AM i no en trobo ni una. L'AM ja està, deu servir per enviar codis secrets als extraterrestres o alguna cosa així. Algú deu fer servir. Jo tinc una ràdio antiga a casa que... Va costar molts cèntims? No, una altra. Una que vaig restaurar, que me la va regalar un noi que la tenia aixafada a casa, una Telefunken. Home, molt bona antiga. Marca. Sí. I aquella tenia una opció que encara era més... O sigui, hi ha l'AM i hi havia una altra, no sé quines lletres, que ja agafaves emissores de, com de Rússia. Dels anys 60. Sí, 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 sí. Una antena que et quedaves al costat de la ràdio i agafaves un tumor així al cap. Sí, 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 sí. Però agafaves emissores clar, de molt lluny, eh? Ostres! Sí, sí. Doncs els fabricants de cotxes que ens estan escoltant, que són molts, ho sabem, que treguin l'AM, ja. Sí. Tot va cap enrere. No sabeu que ara, per estalviar amb xips... ja treuen fins i tot les finestretes automàtiques que es baixaran. No. Sí, sí, sí. S'haurà de tornar a fer així amb el braç? Et pararàs al costat d'un Porsche i el tio farà... No. Sí? Anem perquè, cap clar, aquí. Perquè no tenen xips. Anem cap a finestretes així, sí. Botant-ho a casa, que és el futur, ja us ho dic ara, i coses d'aquestes. I AM. Oh, jo vull ficar-me botant-ho a casa, eh? Home. Perquè estic fart de la vitroceràmica aquella. Vols anar un pas enrere, sí, eh? És sí, a dir, sí, sí. Tregui'm l'electricitat i el gas ciutat. És que no m'arriba a casa, no la ciutat. Montanyola. Per què no fas un focarró a terra? També es pot fer. També es pot fer. Jo tinc un veí que té una cuina econòmica d'aquestes amb llenya, amb ferro, i escalfa tota la casa. Home, i cuines amb allò i és espectacular, eh? Està molt bé. Boníssim. Però tu tens un llamp de barbacoa ara que té este temporitzador Bluetooth, aquelles, eh? Sí, jo sí. On jo veu sí. Fer allò... les costelles aquelles, que sona, eh? Que pots connectar Spotify, allò, eh? Sí. És només sí. Pensem en això, sona eh? Sona música per les costelles. De porc. La Sara de Sant Hilari té una pregunta. Pregunta... A veure, Sara, per mi? Sí. Val. Fa uns dies, en un programa... Costa una mica el micròfon. Vas comentar que feies servir una colònia diferent sí. Per al dia a dia i per al teatre. Sí. Per què? Pensava que t'anava a preguntar la marca de la colònia. No, és no? Llarg d'explicar, però no, mira... Sí, tan llarg. Va ser casual, va ser una casualitat. Va ser una casualitat i vaig començar a fer-ho i llavors ho vaig continuar fent. Jo, la meva colònia personal...
us ho dic ja per si algú té interès en res. Va. És... Ara, ja, després de 3 anys fent antena... Ah, jo crec que aquí ja se pot. És Calvin Klein, la negra, la del pot negre. Que... Aquest és el nivell, eh? No et saps, no el negre. No és, crec que és One. CK1. One, CK1 o B, no me'n recordo. Ok. One. I llavors Calvin Klein té una altra unisex, que és la del pot blanc. Val. Vale. I llavors una gent, per fer-me un detall, sí, em van venir a veure teatre un dia, sí, i em van regalar la Calvin Klein equivocada, que és la blanca, que és la que no gastava jo. Que ho sabien, que t'agradava la Calvin Klein? Ho sabien perquè ho havíem comentat amb algun comentari, però no havíem especificat quin Calvin Klein. Això oh, passa per no parlar. Clar, n'hi ha moltes. Parles pel broc gros. Bueno, tampoc en aquell moment d'anar... No, jo mai em vaig pensar que aquella gent m'acabarien regalant una colònia un dia. I se la van jugar, eh? Se la van jugar, me la van sí, portar a teatre, jo la vaig deixar allà a teatre i un dia vaig dir, vaig tirar-me aquesta sí, per fer teatre. I sí, què va passar? I vaig notar com un olor diferent de l'habitual. Oh, i dic, ah, pues ara em posaré aquesta per fer teatre. I d'ençà d'aleshores que em fico aquella colònia per fer teatre i la blanca pel teatre, la negra per casa. I no t'equivoques mai, perquè si no poder, vens aquí fent d'actor. No, perquè la blanca es queda sempre a la maleta del teatre que ja viatja amb l'escenografia. T'imagines que vingui aquí al búnquer fent amb les cartes? És que em sap la colònia blanca avui! M'he equivocat molt fort. Però són molt diferents les olors. Sí que canvia, sí. De la blanca i la negra. Sí que canvia, sí. I com et sents? Tu et sents diferent? No, amb no, les olors? No, no. Perquè tenen coses, tenen hormones. No, però, hormones, per exemple, en el meu dia a dia no em rento mai les mans, i per fer teatre sí. Uita, quines sí, coses. Sí. I nosaltres l'hem d'aguantar aquí amb les mans brutes. De veritat que ve aquí fet un ecce-homo. Bueno, vale. Val. No, endavant. No, i tant. El búnquer segueix el peu del canó, el programa més clandestí de l'FM i de YouTube. 3 anys esquivant la censura, amb en Peyu, Jair Domínguez i Neus Rossell. Caires, torno a ser jo a la llotja de Sant Antoni. Mira, una frase que ja està molt feta perquè la gent se'n vagin. Aleshores, la mestressa o l'amo de la casa diu, aquests senyors se n'aniran i nosaltres superem. I si no s'hi donen per entesos, doncs les compres darrere la porta. Del revés, per això, eh? I jo, per lo que dèieu de les criatures, era molt millor un cop de pedra que el mòbing aquest que fan amb aquesta mala llet que martiritzen les criatures d'aquesta manera, eh? Una baralla al carrer i una estirada de les dones, les noies, cops de pedra no hi anaven, però estirant els cabells i mossegar-nos, sí. I ja està, no passava res. I posar-li, jo què sé, llagostes d'aquestes de bosc, eh? El calaix de la monja i coses així. Bueno, t'enfadaves, però era divertit. I li deia una cosa i no me'n recordo, m'ha passat com ahir. Eren 3 temes i l'altre ja no me'n recordo. És igual. Apa, molt bé, bona nit. Déu meu! Bravo! Sí, sí. Aplaudiu perquè era una secció. Sí. Però què és aquesta ídola, però Déu meu? La Lluïsa, que ja ens havia fet arribar alguna altra nota d'àudio alguna vegada al búnquer. Ah, ja em sona aquesta veu, eh? Va completament a la seva bola, eh? Però és fantàstic, això. Sí. Ostres, tu! M'ha agradat molt que especifiqués que les llagostes eren de muntanya. I també... Perquè si no, la broma a la monja és com de col·le molt de... Un col·le de l'Opus molt de rics, eh? S'ha gastat 500 euros a fer una putada. Hòstia, un bogavante, tu! També ha especificat que l'escombra que es posa darrere la porta ha d'estar cara amunt, posant cap al revés, perquè després si no s'entén que hem de menjar. Exacte, si està normal jo em quedo aquí, són les 2 de la matinada però em quedo. No, és un jeroglífic. I ens estiràvem els cabells i no passava res. No, mossegaves i avui te feia mica de gràcia fins i tot. No ha fet cap pregunta, eh? Soc jo o no ha fet cap pregunta? No, diria que no ha fet pregunta, però és que és igual perquè... Perquè la Lluïsa jo crec que ja... Ja va de tornadíssima. Ui, entitat pròpia. Ja parlarem amb ella de cada temporada que ve. Envia més àudios. Sisplau, que es tirin pedra. Això ho dic jo. Aquesta dona no pot ser mestra mai, eh? No. Perquè ho pot pensar, però no es pot dir així. No. Però estàs d'acord o no? Bueno. Senyoreta. Ara com que torna sempre a fer ja... És que fa estona que m'empipa en Jordi. Carda-li una pedra. Carda-li una pedra, home. Carda-li una pedra, home. I no pas això d'anar insultant per darrere l'esquena, home. No, és això de fer-li mòbing. Mòbings. Mòbing als nens, eh? És gros. Ostres. En David Dolot té una pregunta. A veure, David. Tinc una pregunta per tu, Peyu. Un altre cop. Carai, Peyu. Deixeu-me viure, tu. Cobrarà més, en Peyu, avui. Sí, bueno, avui. Tindràs la butxaca més grossa, tranquil.
Una pregunta, per curiositat. Em pica la curiositat saber quantes cabres tens. Ara mateix? Ah. Bueno, ara o aquesta setmana o aquest mes. Aquesta setmana o aquest mes. 90, ara mateix n'hi ha 90. Sí, ha de ser un número en rodó o no? No, no té per què, perquè a vegades se'n moren, també. Clar, i apareixen. No? Apareixen. Ara pariran a finals de febrer, principis de març. Oh, quin merder. Sí, perquè serà com 100 i pico de cabrits de cop. Sí, perquè fan un cabrit i mig. De mitjana, eh? No en surti. Sí. Et deixo unes potes aquí. I l'altre mig de què en fem? Ostres. Se'n fan mig cada un i els has d'anar ajuntant. Clar. Que divertit. I no enganxis dos culs. Hòstia, perquè si no... aquest no podrà menjar, no correrà molt, però no podrà menjar. Hosti, caga molt, tu. I que, quan l'embaràs? Cinc mesos. És? Cinc mesos. Cinc mesos de gestació. Un cabrit i mig de mitjana. Què més voleu saber? I tu li has de dir al senyor cabra? El boc. El boc. Li dius... Ves amb aquest cabra. No, van amb totes. Ell va fent amb tothom. El boc està dos mesos tancat amb les cabres. Hosti, cada boc amb les perquè seves. Perquè se vagi coneguent? No, ja es coneixen. No hi ha... Per anar camalant una mica. No hi ha preàmbul, no hi ha preàmbul. No hi ha preàmbul, és de dret al gra. D'acord. No. I el deixes i va com boig. No arriba allà i t'agrada el formatge, nena? No. Ja, no. De dret. El deixes i va fent feina. Va fent. I quan para? Amb quin... Bueno, nosaltres hi deixem dos mesos així per assegurar el tiro, mai millor dit. Sí? Però en 15 dies normalment queden totes prenyades. Hosti, totes, eh? Perquè han estat 10 mesos vivint a fora. Llavors, quan entren molt calents. Clar. I al boc li agraden totes. Al boc li agraden totes. Sí. Normalment sí. Hi ha boc que li agrada més que altres, eh? Que vull dir que hi ha bocs que... Està més tenim mandrosos. En tirant-lo blanc, que és més potent. Sí. En maulet és una mica més aturat. Us heu trobat amb algun boc homosexual? Oh! Bueno, algun tipus de pràctica homosexual quan estan sols, ells dos tancats a fora, pot ser. Perquè què fan? Ells només serveixen per això, eh? Sí. Estan allà i ja està, com sí, molts sí. Homes també. Perquè penses que servim nosaltres, anava a dir. Nosaltres ens hem complicat molt la vida, però al final no servim per gaire res més, eh? No, però no. Per xerrar, bé, sí. Però aquestes no fan res, els bocs. Vale, no. Vale, molt bé, molt interessant, eh? Interessantíssim. Moltes molt gràcies, bé. Això m'ha agradat. El món de les cabres. Ah, ja estava la pregunta, és veritat. Sí. Una societat racional ens hauria suprimit o ens hauria aprofitat. El Búnquer, el programa preferit dels assassins en sèrie segons les dades de l'últim EGM. Cada nit, a les 9, a Catalunya Ràdio. Hola, bon dia, Búnquaires. Soc l'Esperança, estic a Madrid. I ahir a la nit vaig fer una foto a unes obres que estan fent a Puerta del Sol que m'agradaria que... canalitzéssiu, perquè hi ha un senyor dibuixat vora una estàtua equestre que em fa la sensació que està parant un taxi amb la mà dreta. Ostres! Tenia la imatge. Ens ha fet arribar la imatge i és bueno, la clàssica lona que es posa per envoltar les obres, perquè no es vegin les obres. Hi ha una figura equestre de marbre i la silueta d'un noi al costat amb la mà dreta, que semblaria que ha d'acariciar el cavall, que no però és... la sensació és més aviat que... Oh, ara el veig! Que fa una mica la salutació nazi, eh? Hosti, tu! Sí, noi. Sí. No té cap altra explicació. Bueno, està senyor tocant, que vol que li pengis... No, està tocant cap cavall perquè el cavall no se l'ha de caronar. No. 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 Sí que semblaria que fa una mica de salutació nazi. I hi ha una cosa. Hi ha una cosa que encara et peta més al cap, que hi ha un núvol que li travessa pel mig de la cara i sembla que porti el buf dels d'Urquinaona una mica. I una barreja de dos cultures agermanades. Perquè Madrid, què hi ha a Madrid? Llibertat. Llibertat. Sí, no trobes els ex. I l'Esperança, que és la noia que ens ha enviat, que m'ha agradat molt, que diu, soc l'Esperança i soc a Madrid. Ah, t'ha agradat això. Clar que sí. Molt bé, doncs al tanto Madrid, que no ja sabeu que... Per evitar això, haurien de posar un conill, per exemple. Què vols dir? Perquè per acariciar el conill baixes la mà. Ah, sí, que és veritat. Però hi ha una altra cosa. Però és molt estrany veure a Carlos III a dalt d'un conill. Que em faria molta gràcia. Hi ha d'haver de tot. No tot ha de ser pel cavall, eh? Perquè aquesta moda de tapar totes les obres amb lones i ficar-hi publicitat i anuncis... Endavant. Això cal? És necessari? Home, cony, si paguen... Ja. És que amb el que paguen per la lona pagues la rehabilitació. Sí, quasi. Sí. Però la lona sí. És perquè no vegis el que però hi ha? Qui o cobra, perquè... qui ho cobra, això? No la casa? Vestida. Sí, quina sí, casa? Per exemple, un edifici de Barcelona, un bloc casa de pisos. Balló. No, un bloc de pisos, un bloc de pisos normal, de gent normal. De la Meridiana. Que hi viu gent normal. Sí. Fan, pinten la façana. Sí. I allà tens un anunci de Samsung. Sí. Això cobren els veïns?
Espero. No sé. Ah, sí? És una pregunta que llenço a l'aire. Si algú té la resposta, que ens la faci arribar. Jo, si fos, si fos el president de l'Escala, sí, truco a Samsung i els dic, s'han de fer obres aquí, pagueu pasta. Home, que bé, doncs t'inventes que fas obres, també. Home, evidentment, evidentment. És que ja està, de cara de l'equip. Sí, perquè hi ha algun edifici de la Meridiana que de posar-hi la lona davant o no posar-li, les vistes, més o menys... Sí. Vull dir que val més que tinguem la lona i cobrem 4.000 euros cada mes, perquè, tu. Perquè si has de passar per la Meridiana, almenys no t'ofèn l'edifici. Perquè n'hi ha cada un nano que n'hi ha per, bueno, dinamitar-lo, eh? Una abraçada a tota la gent que t'escolta des de la Meridiana. Una abraçada. Sí, sí, home, pobres. Molt maca, gent. Per què pobres, escolta? Perquè les vistes dèiem que tampoc... Ah, sí. Bé, mira, abans de complicar-nos més la vida, sí, arriba una notícia d'última hora. Alerta, perquè ens arriben notícies des de la ciutat de Barcelona. Sí, mira, on fa uns minuts acaba d'esfondrar-se un edifici enmig del barri del Carmel. Perquè no l'estaven rehabilitant. Exacte. Això acaba de passar al passatge de Calafell, on des de fa mesos s'està treballant en la línia de metro L5, la línia 5. Malgrat que de moment no s'han notificat víctimes ni tampoc ferits, les autoritats estan desallotjant habitatges i comerços, ja que hi ha perill que l'esfondrament s'incrementi. Segons les primeres informacions, l'esvorang ha creat un forat de més de 30 metres de diàmetre i prop de 35 metres de profunditat. Bueno, és que Barcelona és això. Ojo, o matxatasso el cap o un forat a terra, tu. Aneu fent, aneu fent. Bé, nosaltres ho hem de deixar aquí. Tornem, com sempre, a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu.